L'Escola Diocesana Joan XXIII de Bonavista a Tarragona ha celebrat l'acte d'inauguració del 50è aniversari de la seva fundació, coincidint amb la festa de Sant Joan XXIII. Què suposa aquesta celebració per l'escola? Suposa un goig, una alegria, no? Complir 50 anys a Bonavista i tal com ha anat evolucionant, no? Des de 16 alumnes fins a 1.600, bueno, ens omple d'alegria, és important. I quin paper ha jugat l'escola en el barri de Bonavista? L'escola de Bonavista, el barri no s'entén sense Joan XXIII, ni Joan XXIII sense Bonavista. Sempre ha sigut la mateixa cosa. De fet, no hi ha distinció. L'escola està oberta a tothom, entre cap de setmana, quan convingui. Col·laborem amb l'Associació de Veïns, amb la Fèria d'Abril, amb la Setmana Santa, participem en tot el que podem. No? O sigui, anem a una, tots dos. El senyor arquebisbe, que prèviament a l'acte ha visitat les instal·lacions d'aquest centre educatiu, ha manifestat en el seu Parlament la seva sorpresa en veure la pluralitat i diversitat dels estudis que s'ofereixen a l'escola i ha volgut ressaltar alguns trets de Sant Joan XXIII, qui donà nom a l'escola. Una escola plural on fins i tot doncs, compartim el projecte gent de diverses creences, però tots units en un mateix projecte, tots units en una escola, tots units en una formació, i això és el que és important. Tots junts hem sabut ser una família que es caracteritza per la confiança i la proximitat entre tots els seus membres. Una família fidel a la seva identitat cristiana que ha fet seva l'alegria de l'Evangeli que ens omple el cor i la pròpia vida dels que es troben amb Jesús i ofereixen el seu temps amb alegria. Sense aquesta alegria, no haguéssim pogut fer de Joan XXIII el que és avui, una escola que va començar amb 16 alumnes i que actualment compta amb 1.600. És avui una escola amb empenta, preparada per a formar les noves generacions de Bonavista i l'entorn, capaç d'adaptar-se a les necessitats de la societat sense oblidar el seu compromís amb l'Església.